La lectura que tens entre mans ara. La lectura que tinc entre mans ara és de la saga de la Fundació de l'Isaac Asimov, que m'agrada molt la ciència-ficció. La música per acompanyar aquesta lectura. Normalment quan llegeixo m'agrada música que sigui molt relaxant, però que també m'evoqui. I ara precisament estava ficant-me Enya, cançons d'Enya, mentre escoltava o sigui, mentre anava llegint els llibres. El lloc ideal, el paisatge, per a llegir aquesta lectura. Normalment sempre ha de ser al costat d'una finestra, no? Per poder tenir la vista o bé del mar, no? Em relaxa molt poder mirar l'horitzó, la sensació d'infinit amb l'horitzó, o bé ha d'haver-hi verd, és a dir, alguns arbres que siguin ben atapeïts al costat de la finestra. La beguda per acompanyar aquesta lectura. Normalment un té verd, sempre. Una lectura que sempre recomanaries. La història interminable de Michael Ende. Un autor o autora que sempre llegiries. Bueno, jo sóc molt fidel i estic enamoradíssima dels llibres amb Francesc Miralles.